Així és, ara mateix el que podeu veure és na Maria i qui de vora jo té na Catalina. Ella es fa molt d'anys, tota una vida pràcticament, que enfilen domàtiques. I nosaltres avui vos volíem mostrar què és això d'enfilar domàtiques de remellet i xerrar un poc d'aquesta domàtica que està nostra. Primer de tot, ja que hem vengut a Petra, en el xiringuito, en el Bel, conta-nos un poc, mem, aquestes domàtiques són ben nostres, o no? Sí, com aquesta domàtica ja no és res, això és segur. Per fer un pa amb oli, un sofrit, una salsa per tombet és... mel. La tomàtica de remella, des d'aquí de les illes. De les illes. Autèntica. Poden confondre, en duen ja fa un mes o dos que te diuen tomàtica de remella, tomàtica de remella, però no és d'aquí. És d'un altre lloc, inclús de qualsevol país que no és comunitari, que això encara t'acaba de fotre. I bé, i jo, com ara si anem, per exemple, a comprar, com podem veure la diferència d'unes altres? Se coneix, una tomàtica de remella se coneix. Mira, bé, per exemple, aquesta té capoll i aquesta no. Quan la coem, a veure. A la domatiguera, bé, ja està clar que tu sembres domàtiques de remellet, ja no sembres... Sí. Té un nu aquí, que quan la cuis ja s'espenya tot sol. Un símptoma. Llavors, és que si veus la domàtiga, ja saps, la Loreta ensuma. Ja sabeu que sempre deien que han de posar unes càmeres que transmetin la Loreta perquè fan molta dolor. Les altres no en fan tant, a mi m'imagino. Llavors, això té la peculiaritat que aguanta molt aquesta domàtiga, aguanta tot si ven. Tot l'any. Perquè vosaltres aquí enfilau, ara fa ja una setmana bona que enfilau i no vos aturau d'enfilar, perquè això dura tot l'any enfilat. Tot l'any. I sense enfilar també. Abans era allò, aquella cosa d'enfilar les domàtiques, perquè tampoc, a lo millor no tenia molt de puesto, tampoc, saps? Perquè els tenien dins una sala i els tenien en terra, però que apareixia allò que no te pots imaginar. Ara dins caixonets, amb un sostre, s'aguanta la mar de bé. La mar de bé. I Victòria, no sé si ho veus, però també, a més, aquestes peixes d'aquí darrere, a més, queda preciós com a decoració. No, és preciós. M'encanta això. A més, sí, sí. I una altra cosa, quantes varietats tenim de domàtiques de remellet? N'hi ha moltes, o almenys n'hi ha una? No, n'hi ha moltes. Bé, nosaltres només en sembrant dues, però l'altre dia vaig llegir en el diari que n'hi havia fins a 200. Què me diu? Ja les destriaràs tu. M'agradaria veure-les. Si me'l veig just, Àngela, triar. Tu t'imagines, 200 passes de remellet. Imagina't 200. Si me'l veig just, destriar una i l'altra. Exacte, Victòria. Bueno, si t'apareix, el que t'he de... Jo avui he vengut, però, a conèixer na Catalina i na Maria. Catalina, mem, mona mostres tu d'enfilar domàtiques, o no? Ara... Què és que s'ha de fer el primer de tot? De tot, han d'agafar la cordeta. I han de fer un nuet. Un nuet baix i un nuet dalt, no? Sí, i perquè ara fas una... això d'aixona, l'enfil, i faràs l'altre nuet. Imagina que això que també que teniu així, això ho heu fet vosaltres, a pasta, no? Sí, sí. Ho tenen tot controlat. Catalina, tu quant d'any fa que enfiles? Jo tenia 15 anys i ja enfilava... No diguis. A cases dies, perquè tothom, aquí qui té un bosí de terra, sembrava domàtiques. I ja enfilava allà i en ses ties i... Ja els deu enfilar amb els ulls tancats. I vos qui bona va mostrar? Jo mirant ses ties i sa pedina i això em vaig aprendre. I trobau altres que avui en dia n'aprendran els més joves o no? No, els joves no aprendran perquè no em volen aprendre. Però si em volien aprendre, emprendien. No és tan difícil, no? No van de res. No van de res. Bé, deia, jo... Victorieta, jo em vull aprendre, perquè jo això crec que són tradicions que no han de perdre. No se poden perdre. I espero que, com jo, molta de gent avui també n'aprengui. Així que, Maria, me preparava un didal i una agulla i d'aquí una estona mostrant-me com se fa això. Sí. A veure, Victòria, quedam aquí i d'aquí una estona vos ho mostram.